no escollir el temps passat, podem veure amb dades que venen ben a prop d'aquí, de l'Observatori de l'Ebre, una de les sèries més llargues, no de Catalunya, i no tan sols d'Espanya, sinó d'Europa. Tenim dades des de l'any 1900, a principis del 1900, on podem veure l'evolució de l'anomalia de la temperatura cada any. Les barres blaves, cap sota, a l'esquerra del tot, comença el 1905. I la dreta del tot, la vermella de dalt, és la del 2019. Què veiem? Que cada any d'aquesta última dècada ha estat molt càlid. I tot el segle passat la mitjana ha estat per sota. D'acord? Aquesta gràfica és la típica gràfica que... Aquesta és per Catalunya, és en concret per l'Observatori de l'Ebre. Però aquesta gràfica la veiem arreu del món. La típica gràfica que es conclou en què la temperatura global del planeta està pujant. I està pujant de manera alarmant, i la paraula alarmant està dita amb tota la consciència del món, en les últimes dècades. I no només en les últimes dècades, sinó en els últims anys. Els valors rècords de temperatura històrics s'han produït en els últims 10 anys. 2018, 2016, 2014, 2015, són els anys més càlids, no a Catalunya, no a Europa, sinó arreu del planeta. I aquí a Catalunya, doncs, constatem aquesta tendència. Pel que fa a pluja, a pluja el patró ja no és tan semblant. Si veiem l'evolució també des del 1905 fins a l'any passat, fins al 2019, podem veure que hi ha anys, les barres verdes són anys plujosos, les barres grogues són anys secs. No veiem una tendència clara, ni que hi hagi molts anys més plujosos en l'última dècada, en les últimes dècades, o anys més secs. Sí que si fem les mitjanes, es veu que cada cop hi ha períodes de sequera més llargs. Però la pluja acumulada anual és semblant cada any. El que passa és que està repartida diferent. I aquest és un punt important. Estem observant que plou més o menys igual que en les últimes dècades, però durant l'any es reparteix diferent. I com podeu comprovar, es reparteix de manera més violenta. És a dir, plou el mateix, però amb menys períodes. I aquests períodes, al ser més curts, produeixen més problemes. Temporal Glòria, octubre de l'any passat, el desbordament del Francolí, octubre del 2018... D'acord? Un altre factor que s'ha estudiat, la insolació, la quantitat d'hores de sol que es mesuren a Catalunya, en aquest cas també l'Observatori de l'Ebre. Aquí podem veure com des del 1905 i 1910 doncs hi ha anys en què hi ha menys hores de sol, barres blaves, hi ha anys que hi ha més hores de sol, barres vermelles. Això està relacionat amb la quantitat de núvols i la quantitat de pluja. Però què veiem aquí? Els últims anys, des del 1995, des de l'any 2000, cada cop hi ha més hores de sol. Tots són barres vermelles, al final. Si hi ha més hores de sol, és que hi ha menys núvols. Això té relació amb el que deia abans. Menys episodis de precipitació. Però quan hi ha un episodi de precipitació, si la quantitat és més o menys la mateixa, doncs cau en menys període de temps. De nou, una constatació que els episodis extrems cada cop són més freqüents. D'acord? Altres anàlisis. La gràfica de dalt a l'esquerra és la temperatura mitjana de l'aigua del mar. Com podeu veure, les barres vermelles, finals dels anys 60, 70 i 80, l'aigua del mar tenia una temperatura per sota de la mitjana, o semblant a la mitjana, però en els darrers anys apareixen tot són barres de color groc. Què vol dir? Que la temperatura de l'aigua del mar a més a més va pujant. I penseu que la temperatura de l'aigua del mar és un ingredient molt important perquè es produeixin precipitacions de caire violent, extrem. No és
l'únic ingredient, però és un ingredient. Per tant, si a més a més hi sumem que la temperatura de l'aigua del mar va pujant, és un ingredient més que tenim per constatar que les precipitacions que cada cop es produeixin, siguin de caire més violent, perquè és un ingredient que ho afavoreix. I a la gràfica de baix, que també va cap amunt, és l'evolució del nivell mitjà del mar. És a dir, tots hem sentit alguna vegada que el nivell del mar puja, d'acord? Doncs a la Mediterrània també. Això són dades de l'Estartit. Tenim un observador allà que cada dia el matí surt la mesura, la temperatura d'aigua del mar, transparència i elevació del mar. I s'està constatant també que el nivell de l'aigua puja. I que el nivell de l'aigua, a més a més, va pujant, cada cop l'aigua té una temperatura més elevada, ingredients que van sumant. Això són dades de Catalunya, no estem parlant d'Estats Units o d'Europa, etc. És Catalunya, això. Per tant, què podem dir del clima recent? Doncs podem dir que hem constatat, això són mesures constatades, ciència pura, que pel que fa a temperatura, el gràfic del quadrat de vermell, disminueixen els dies de glaçada. Cada cop hi ha menys dies en què glaça, que la temperatura està per sota dels 0 graus. Disminueixen les nits fredes, disminueixen els dies freds, i disminueix l'indicador d'onada de ratxa freda, és a dir, la ratxa de dies freds, continus, cada cop és més curta. Els més grans del lloc, segurament hi ha abans, hi havia períodes a l'hivern, setmanes, en què feia molt de fred. Cada cop això passa menys. I per contra, què augmenta? Els dies d'estiu, dies d'estiu vol dir dies que superen una temperatura màxima elevada, dies calorosos. Nits tropicals, molt important, les nits cada cop són més càlides, també. Això té una conseqüència directa en molts temes de salut. Augmenta la màxima de la temperatura màxima, és a dir, cada cop tenim puntes de valors màxims més elevats, però no només això, sinó també la temperatura mínima també augmenta cada vegada. No és que augmenti l'amplitud tèrmica, que la màxima sigui més alta però la mínima es mantingui, sinó que puja la màxima i puja la mínima. Cada dia els dies són més càlids. Augmenten les nits càlides, augmenten els dies càlids, augmenten els indicadors de durada de ratxa càlida, és a dir, cada dia els períodes que fa molta calor, cada vegada són més llargs. D'acord? La ratxa càlida cada cop augmenta més. Hi ha una amplitud tèrmica anual que també augmenta i, a més, les hores de sol, abans ho hem vist, cada cop hi ha més hores de sol mesurades. I pel que fa a precipitació, quadre blau, constatem que augmenta la probabilitat dels episodis extrems, ja ho havíem dit, i a més ho veiem, i a més augmenten els períodes de sequera. Al llarg de l'any plou més o menys el mateix, però plou repartit diferent. S'acumulen les precipitacions d'episodis més forts i les ratxes seques cada cop són més llargues. Els períodes en què no plou cada cop és més llarg. També ho veiem, parlant del Glòria, però des del Glòria fins avui no hi ha hagut cap episodi de precipitacions, com a mínim importants. L'altre dia plovia una mica a Barcelona i la gent feia fotos. Fa un mes que no plou a Catalunya, d'acord? I ara, per acabar ja, anem a veure què ens espera de cara al futur. Aquestes gràfiques, si us fixeu en els valors de baix, ja són de cara al futur. Tota la part groga o taronja és des de l'any 2015, 2020, des de l'actualitat, fins a l'any 2100. És una projecció cap al futur. I això és temperatura. I l'amplitud és el pitjor escenari i el millor escenari. Si ens fixem en els valors, podem pujar a la palestra, podem veure com aquesta talla d'aquí és l'actualitat, d'acord? I això és l'evolució prevista de la temperatura fins a l'any 2100. El pitjor escenari és que aquest augment arribi a ser de 6 graus per sobre del que tocaria. D'acord? Ara estem aquí i estem al voltant d'entre 1 i 2 graus per sobre del que tocaria. I tenint entre 1 i 2 graus per sobre del que tocaria, hi
ja estem veient efectes de canvi climàtic. D'acord? Imagineu-vos els nostres nets o els nostres besnets l'any 2100, si es compleix el pitjor dels escenaris, tindran 6 graus més de mitjana. Però és que el millor dels escenaris és com a molt mantenir el que tenim ara, que ara mateix ja és inassolible, perquè això voldria dir que es compleix els acords de canvi climàtic que s'estan decidint a Kyoto, a París, en totes les reunions, que serien emissions zero. I jo, que sàpiga, continuo veient cotxes que funcionen, indústries que van en marxa. Per tant, aquest escenari ja és segur que no s'assolirà. S'assolirà d'aquí cap dalt. Per tant, això és una reflexió que hem de fer. Quines mesures hem de prendre? Home, hem de prendre de mesures per minimitzar aquest efecte, com és no contaminar, reciclar, tot això que estem educant ja als nostres fills i ens estem autoeducant. Però és que ja n'hi ha un altre que hem de prendre. Això no té aturador. I els responsables administratius, els responsables polítics, han de començar a plantejar-se, de fet ja s'està fent, en gastar diners, prendre mesures per minimitzar l'adaptació al canvi climàtic. És a dir, per força ens hem d'adaptar al canvi climàtic. Ja no és, ara l'aturarem. No, no, no. El canvi climàtic ha començat, el canvi climàtic té efectes i hem de començar a pensar-nos, i a nosaltres, els nostres fills, els nostres nets i les generacions que vinguin, en com ens adaptarem al canvi climàtic. Aquesta és la gràfica, la mateixa, de precipitació. Com veieu, la de precipitació no sembla tan alarmant, però sí que es pot veure que les ratlles van una mica cap a baix. És a dir, sí que indiquen que sembla que, tot i que la precipitació es mantingui en els propers 50, 70 o 80 anys, però té una tendència a cada cop haver-n'hi menys. I a més, a més, recordeu, igual es conserva la quantitat de pluja que cau, però el que sí que tenim segur és que caurà en períodes més curts i per tant produiran efectes extrems més importants. Aquesta és la mateixa gràfica que amb el futur fins a l'any 2100, però dels dies, el nombre de dies retrasades. Com podeu veure, la predicció dels propers 70 o 80 anys és que cada cop n'hi hagi menys. Aquí va la baixa. Cada cop hi haurà menys dies de glaçada, cada cop farà menys fred. I si mirem el nombre de nits tropicals, és a dir, nits en els quals la temperatura no baixarà dels 25 graus, nits càlides, costa dormir, que les afeccions respiratòries s'alleugen, la gràfica va cap amunt. És a dir, cada cop més nits càlides, cada cop menys dies emplaçades. Això és el que esperem a Catalunya. Com a conclusions de canvi climàtic, no són aquestes. Primera, la temperatura anual a Catalunya ha augmentat 1,7 graus, això és ciència. Això és el que ja ha passat, mesurant, d'acord? Des del 1950 fins a l'actualitat. Les projeccions indiquen que durant el segle XXI la temperatura continuarà augmentant a tota la conca mediterrània, de manera més marcada per escenaris més emissius, és a dir, el que us he dit abans, el pitjor escenari arribarà a més 6 graus per sobre de la mitjana. La precipitació anual no té un comportament tan robust com la temperatura, és a dir, sembla que es conservi una mica, tot i que té una tendència a la baixa de cara a final d'aquest segle. Sembla que cada cop plourà menys quantitat d'aigua. L'altre punt important és el canvi del règim estacional de la precipitació. És a dir, nosaltres estàvem acostumats a Catalunya a dir que les estacions més plujoses són la tardor, la primavera, l'estiu i l'hivern. Cada cop estem veient que tot això es va diluint. Les tardors plujoses, típiques de llevantades, d'episodis de 3 o 4 dies de pluja, cada cop en veiem menys. I apareixen llevantades a l'hivern, que sí que n'hi va haver una 1932, però és que fins pel mig no n'hi ha hagut molt poques. D'acord? L'estacionalitat es va diluint, va desapareixent la marcada estacionalitat típica del clima a Catalunya. I a banda d'això, el que hem dit, disminució del nombre d'episodis de pluja, però cada cop més intensos, intensitat de pluja més alta, augment del nivell del mar i probablement temporals marítims més destructius. Un altre indicador relacionat amb els avisos és
Hi haurà més episodis, o està havent-hi més episodis extrems a Catalunya? Aquesta gràfica, semblant a les altres, que puja cap dalt, és el nombre d'avisos de color vermell, és a dir, de grau elevat, per tant, extrems, de perill elevat, que hem fet, això és real, en els últims anys, des del 2012 fins al 2019. Què veiem? Doncs que el 2012, 2013, 14, 15 i 16 fèiem cada any entre 2, 3, 4, 5 o 6 episodis, avisos amb episodis vermells. És a dir, hi havia episodis extrems de l'ordre de 3, 4 o 5 a l'any. Però és que fixeu-vos el 17, el 18 i el 19, és que hem doblat. Això és un indicador de canvi climàtic? Podria ser-ho, no es pot concloure, però sí que estem observant que cada any estem fent avisos de color vermell de manera més freqüent. Quan abans, d'acord, abans, penso fa una dècada, els vermells ens els guardaven per aquelles dues, tres, quatre ocasions a l'any, doncs que hi havia una ventada forta, una pluja forta, doncs que ara en fem 12 cada any. És un indicador de canvi climàtic? Doncs de moment, com a mínim ho sembla. I per acabar ja, doncs una conclusió de canvi climàtic, una mica fictícia, però molt visual, que és, fixeu-vos les ciutats que hi ha en aquest mapa. Oslo, Estocolm, Copenhague, Berlín, Brussel·les, París, Londres, Barcelona, Madrid, Lisboa, Atenes, situades en el lloc on estan. D'acord? En l'escenari de canvi climàtic que estem anunciant, temperatures més altes, episodis més freqüents, nits més càlides, dies amb menys glaçades, temperatura de l'aigua del mar més elevada, on situaríem aquestes ciutats? D'acord? En quin clima situaríem aquestes ciutats d'aquí 70 o 80 anys? Doncs les ciutats es mourien així. Estocolm no canviaria gaire, però fixeu-vos que Madrid, d'aquí uns 70 o 80 anys, es preveu que tingui el mateix clima que Atenes. Lisboa, el mateix clima que Casablanca, al Marroc. Atenes passaria a tenir el mateix clima, un clima semblant al del nord d'Àfrica. I ciutats tan nòrdiques com Berlín o Oslo tindrien un clima semblant al que té Toulouse, o el que té Ginebra, d'acord? Això amb l'escenari d'una variació fins al 2100 de més 3 i més 4 graus, que no és l'escenari pitjor, recordeu que l'escenari pitjor és el de més 6 graus. On aniria per a Barcelona? Vinga, apostes, que Barcelona no s'ha mogut de lloc. Doncs Barcelona anirà a tenir el mateix clima que Tunísia. A Tunísia passen calor, passen molt de calor. Tenen temporals de sorra, estan a prop de l'Àfrica, tenen temporals marítims importants. Barcelona, segons l'escenari de canvi climàtic de més 3, més 4 graus, passarà a tenir a final de segle el mateix clima que ara mateix té Tunísia. Amb tot això, doncs, hem de reflexionar. Moltes gràcies. S'admeten preguntes, dubtes i crítiques. Sí. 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 Sí.